jugaven a trombaguer, a marro, a la raia, a les caniques i xisets, Espits que les diversos. a les casoletes, 50 juegos lleve, 50. A las carpetes, eso. A las carpetes, oye, los carpetes eran interesantes, Osma. Cuando traes una carta... Hostia, ahora hay barajes por todos puestos y no. Antes me acuerdo yo 6 carpetes en una peseta. Y jugaban a... Sí, en el lago, pero lo que més se jugava eren les carpetes. Animal, y los carpetes te feien los tacos de una sola de goma. A ver quién era més sacar. Primero el ferry, después no sé qué va pasar, que se va... Sí, porque se va a hacer mal, no sé qué iba a dar la chapa, va a hacer mal a uno y después van... Y a les xapes ja no m'acordo. Però el tacó de goma, això hi era... I llevaves les carpetes i tots estos... En alguna cosa de volta ja no queria jugar, perquè t'escotiflava, querides. Més que veia m'escotiflava. I a la porra, te n'acordes? Sí. Quan anaves a soltar les vaques d'espioca. I els pots. I el pot, també, el pot. El pot, que hi ha un pot amb unes pedres dintre i t'amagaves. Pam, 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 el pot, a tal casa. I si acertaves, ho has acertat. No, senyor, que m'has enganyat, no? I a Palloll, Planit. Un dia me acuerdo yo, y el Planit, com ha sido portavista, correvan per l'estiple llosa de Llausà, que mentre estiven me he fotut tampanazos així, les gafes en 2 trossos, l'altre, hasta que no me'n piassi. Però el Palloll se jugava pel llit, a les 9 de la nit. Se jugava i t'amagaves per les cases calleres i...